Bones tardes! Que bé que hagueu vingut. Ara estava fent unes puntes pel vestit de bateig d'en Joselito, el fill del senyor Xifré. El senyor Xifré, l'home més ric de tota Espanya. Ai, el senyor Xifré estima tant Arenys de Mar perquè és aquí on va néixer i va créixer. La seva mare, la senyora Margarida, era mercera i la meva mare treballava per ella. La senyora Margarida li donava els fils i els patrons a la meva mare i ella feia els encàrrecs. Sí, uns encàrrecs que, no creieu, marxaven amb vaixells cap a les Amèriques i cap a la capital i cap a Barcelona. No és la primera vegada que treballo pel senyor Xifré, no. Ja vaig fer un volant, uns volants negres, la mar de bonics i rebonics, que tenien un aire que tenien, un brillo. Ai, tan bonics per la seva dona, per la senyora Judit, que és una americana d'aquestes dones joves i fermes i ben guapes que tothom se la mira una vegada i dues. I la Mercè em va dir que li havia fet unes puntetes per uns mocadorets a la senyora Judit, també. Ai, la nostra feina de puntaire és tan bonica. El que passa és que no es guanyen massa calarons i s'han de fer moltes hores. Però mireu, jo després de dinar, si fa bo, sortim al carrer amb les meves amigues, que són totes puntaires, i comencem a fer dringar els boixets de mala manera i ens expliquem les nostres coses i cantem cançons i anem fent i així ja se'ns passa la tarda. Jo vaig ser puntaire als 5 anys. La meva mare em va posar un coixí entre les mans amb 5 anyets i em va dir «Au, va, aprèn a fer puntes». I així va ser. Vaig començar i ella mentrestant m'explicava històries del senyor Xifré, que marxava cap a les Amèriques i que s'havia fet ric, havia fet una fortuna i que havia tornat ben ric, riquíssim. I ara el meu Pere, el meu promès, doncs és allà. I espero que corri la mateixa sort i així quan vingui, quan torni, ens puguem casar. Un momentet. A veure. Ai, és que em pensava que havia posat malament les agulles, perquè qualsevol cosa pot fer malbé la peça. És que és una feina molt delicada la nostra, però molt delicada. Mira, si no us fa res, ens veiem un altre dia, d'acord? Perquè ara el senyor Artigas deu estar a punt d'arribar i he d'enllestir la feina, d'acord? A reveure, adéu-siau.